Benvinguts una setmana més al Sense Pròrrogues i esto és per repassar el que ha passat aquest cap de setmana. Som-hi! I el Sabadell més líder després de la victòria contundent 4-0 a l'Eix contra l'Europa. Gran aficionats, no? Públic, bon ambient a la nova Creu Alta, el primer de Miguelete a les acaballes de la primera meitat, una errada important de Flere. Mala comunicació entre defensa i porter. Un Flere que no està passant pel seu millor moment de la temporada. Després, Cano, que es feia un gol en pròpia porteria. Escudero, al minut 90, sentenciava ja definitivament amb el tercer. Un Escudero que porta 8 gols aquesta temporada. Bones xifres. Els dos davanters del Sabadell, molt bé. I al 97, pràcticament en l'última o de les últimes accions, Joel Priego, que també està completant una bona temporada, feia el quart i definitiu. Doncs el Sabadell líder i els de Ferran Costa que no afluixen, una nova porteria a 0 i bé, és que estan imparables. Sabadell i Atlético Madrileño, que es jugaran la primera plaça. Jo crec que els equips de darrere ja no arribaran a perseguir a aquests dos, potser l'Eldense, però que entre el Sabadell i l'Atlético Madrileño es jugaran ells la primera plaça, els de la nova Creu Alta, que tenen aquest avantatge de punts, i esperem que així continuï. I una Europa que ha de continuar en la seva lluita pel playoff, una molt bona temporada, però no es poden permetre errors defensius com els de l'altre dia, perquè en aquestes categories doncs, queda demostrat que et pot passar molt i molta factura. Que queda com una taca només, que la temporada de l'Europa defensivament també és molt bona, però en partits tan grans això és una mica més vistós. És un bloc molt sòlid, la temporada és gairebé perfecta. Recordem que en l'anada l'Europa va guanyar 2-0 al Sabadell, però s'ha d'acabar de certificar aquesta plaça al playoff, que seria una temporada brutal. Pròxim partit de l'Europa, dissabte a les 2 contra l'Algeciras. Per mi, Rubén, començo jo amb el resultat. Vinga. Victòria de l'Europa 2-1, patim. Doncs jo diré un 3-0 per agafar bones sensacions de nou. Ens ho diu a comentari, si no. I pròxim partit del Sabadell contra el Villarreal B a terres valencianes, diumenge a les 4 de la tarda. Un resultat a l'Eix. Empat, dic 1-1. Els filials sempre costen. El Villarreal B, que ja s'ha enganxat una mica a la zona de dalt, pot donar un disgust, toco fusta, per què no? Però deixeu els vostres pronòstics als comentaris. Jo, per mi, Sabadell, fletxeta cap amunt. Els de Ferran Costa tornaran a sumar de 3, 1-2. El Nàstic, que torna a posicions de descens, cau derrotat al camp de l'Algeciras en un partit que podria haver acabat en golejada dels andalusos, perquè van perdonar, es van avançar al minut 5 amb un gol de Javi Avilés, que ja va ser suficient, però van perdonar molt, i el Nàstic, situació crítica, hi ha hagut el canvi de míster, no era el millor camp doncs, per fer el segon partit. Una victòria en els últims 8 partits, o sigui, el Nàstic, ho dèiem fa uns quants capítols, que crec que no som conscients del que pot suposar un descens del Nàstic de Tarragona. No, perquè queda temporada, han passat un calendari una mica complicat, perquè era, Sabadell, líders, Atlético Madrileño, sí, la turma és que parlàvem, però ara tampoc venen rivals assequibles i t'estàs jugant les castanyes. Ara s'ha de demostrar de veritat. El pròxim partit, Gimnàstic de Tarragona, Joventut Torremolinos, dissabte a 4:45 de la tarda. El Nàstic no guanya a casa des del 24 de gener, que ho va fer contra l'Ibiza. Un resultat a l'Eix, perquè... Doncs que ens el diguin en comentaris, primer, si no... Jo crec que ja va ser hora de trencar aquesta dinàmica. Dic 1-0 simple contra un equip que també està en aquella zona, i la primera victòria d'Alfaro que arribi ja d'una vegada. A mi és que el Joventut Torremolinos em va encantar a Can Dragó, i jo penso que serà un partit amb gols 2-2. No veig el Nàstic sumant de 3. 5 partits invictes que porta el Torremolinos. També s'han de trencar aquestes dinàmiques tan positives. Repassem la classificació, perquè el Sabadell continua líder a 3 punts de l'Atlético Madrileño, el que comentàvem anteriorment, que tot apunta que estarà entre aquests dos, però l'Eldense que ho mira de refilón a la tercera posició, l'Europa amb 47, que està a 5 punts de no fer playoff, que no es despistin, però de moment que et sembla tot encarrilat. I la mala notícia, com ja portem repetint, és que el Gimnàstic de Tarragona està en posicions de descens, empatat a 34 punts amb el Tarazona, que és el que marca que no estan en descens. I comencem el bloc de segona federació
A Sant Andreu del Palomar ja és una festa. Estan de festa. Són líders imparables. L'equip de Nacho González 2-0 contra l'Atlético Baleares, doblet de Sergi Serrano. Un rival directe. Sí, o sigui, el Narcís Sala respon, els jugadors també ho fan, la directiva que van veure el president, el Taito, crec que es diu, celebrant també amb l'afició i la plantilla. Jo crec que ja es veuen a primera federació, perquè el 2-0 és un cop de puny sobre la taula. S'hauria de torcer molt la cosa, confiem en que no, torres més altes han caigut, perquè el Sant Andreu és molt superior als seus rivals a la classificació, perquè estan 8 punts per damunt del segon, 15 partits consecutius sense perdre, que aquesta xifra a segona federació és cosa que jo no he vist mai, i després 7 partits consecutius guanyant, un 21 de 21, Nacho ha donat amb la tecla, l'equip ha respost, l'afició respon, i tard o d'hora esperem d'aquí 4 o 5 capítols cantar ja l'ascens de la Unió Esportiva Sant Andreu. I el Reus, que va guanyar novament com a visitant 1-2 al camp de l'Andratx i ja s'assenta a les posicions de que li tocava perquè portaven mala dinàmica. Sí, però aquesta mala dinàmica s'ha transformat en bona perquè 2 desplaçaments que han tingut a Illes Balears, 6 de 6, sumen de 3, així que el Reus també amb la fletxeta cap amunt i aviat que certificaran el playoff perquè ja no se'ls hi pot escapar. Potser estan ja com aplanant una mica el terreny per si pugen ja celebrar-ho les Illes Balears, no? Comença a conèixer una mica l'oci nocturn de les illes. L'Olot, que es complica la vida perquè va perdre per 2-1 al camp del Porreres, es van avançar els mallorquins al minut 52, al 92 que sentenciaven i Rubén Enric, que feia el gol de la vergonya des del punt de penal al minut 95, tercera derrota consecutiva de l'Olot, que està a pocs punts de la zona de descens i han d'estar alerta perquè no volem que baixi l'Olot. Jo, Aleix, no me l'esperava i ho deia fa bastants capítols que l'Olot seria la revelació d'aquesta segona volta, però és que aquest tram final és que han perdut 3 partits consecutius. Veurem a veure si els de la Garrotxa es poden refermar amb una victòria aquest cap de setmana. Derrota del filial gironí contra l'Alcoyano, un rival directe per les posicions de playoff, 0-1, gol de José Solves, l'ex del Lleida Club de Futbol, i un Girona que perd després de 5 partits. Qui està en molt mala dinàmica és el Barça de Belletti perquè va caure per 1-0 al camp de la Societat Deportiva Ibiza, un gol una mica estrany perquè el central seria de rebots. Remata pràcticament d'esquenes, això es fica al cap molt bé i la pilota que s'enfonsa fins la xarxa i dona els 3 punts a l'Ibiza que anava necessitats i enfonsa molt al Barça Atlètic. Segona derrota consecutiva dels de Belletti, ho vaig dir a l'Eix, no sé si faran playoff, només han guanyat un partit dels últims 7 i que ja no estan en posicions de playoff. Amb aquesta no me l'esperava pas, del Barça. Mira, jo aquesta, si s'acaba certificant, m'hauré de posar la medalla, no te la dono, perquè era una cosa que vaig avisar, perquè és que no està bé l'equip de Belletti. No sé, sincerament no sé on pot estar el problema, sí que fora de casa els hi costa una mica, però cada temporada el Barça Atlètic és un equip farragós que estarà lluitant allí fins al final. Victòria important del Terrassa per 1-0 contra el Barbastro, un gol de Larry a la sortida d'un córner que va ser més que suficient, partit d'aquestes categories, 1-0, Oriol alzinisme i fora, i un Terrassa que necessita 3 punts si vol continuar mantenint aquesta lluita per entrar al playoff fins al final, que tot apunta que ho disputaran fins al final, però que potser es queden a les portes. De fet, està a playoff, Aleix, i et porto una dada, perquè el Terrassa no havia aconseguit 4 victòries consecutives en l'actual segona federació, doncs ja les té, i a més, les 4 amb el mateix resultat, 1-0, 0-1, 1-0, 0-1. Futbol, Oriol Alzina, aquí, si es marca, ja no juga més. Empat a 1 entre l'Atlètic Lleida i el València Mestalla, partit amb poc ambient, com tots els que juguen de l'Atlètic Lleida al Ramon Farrús, és trist però és la realitat. Es van avançar els lleidatans amb un gol d'Alià Camara al 47 i al minut 93 els valencians que rescataven un punt des del punt de penal amb Mario Domínguez. I empat a 0 de l'Espanyol B contra el Poblense. El filial Perico no guanya des de fa 3 partits i allò que semblava que es podien reenganxar al playoff, doncs sembla ser que comença a semblar una utopia. Sí, 0-0, repartiment de punts. Bon partit del porter del Poblense. L'Espanyol B ho va intentar fins al final, però si no marques, doncs és evident que playoff
doncs tampoc pots aspirar. Que puc fer gapa, bro. Anem amb la classificació ràpidament. El Sant Andreu, líder destacat amb 57 puntassos, no punts, puntassos. El Poblense amb 49 el persegueix, o almenys ho intenta, amb 48 l'Atlético Baleares. El Reus amb 45 es torna a refermar en playoff i el tanca el Terrassa Futbol Club amb ni més ni menys que 44 punts. L'Alcoyano el persegueix, Barça Atlètic, Espanyol B, Girona B, els tres filials que estan allí per intentar buscar el playoff. L'Olot, que es complica la vida, està en 13a posició i l'Atlètic Lleida en descens. I una altra dada, Aleix, veiem el grup 3 de la segona federació, molt important aquesta, i a la primera posició el Sant Andreu i a les 4 del playoff Poblense, Baleares, Reus i Terrassa, que fa que no hi hagi cap filial en la zona de playoff, cosa que a nosaltres, que recolzem els equips humils, ens encanta. Ho celebrem molt. Ho hem vist avui a xarxes, a l'Andreu Rauet, si no m'equivoco. Per tant, ens alegrem i esperem que continuï així amb equips de tota la vida fent el playoff. Sí, perquè mires altres grups i sí que és cert que hi ha filials i de més, però, ostres, aquí a veure si ho aconseguim, que no hi hagi cap filial per entrar al playoff. Anem ara amb la jornada de tercera federació. Jornada interessant, han guanyat els de dalt, el Manresa sí que s'ha deixat algun punt. Qui vol continuar líder... No, merda, no és així, perquè no són líders. El Badalona, que posa pressió al Manresa perquè van guanyar per 3-0 el Vilanova i la Geltrú, partit molt fàcil pels homes de Pedro Dolera, principalment perquè el Vilanova es van quedar amb un jugador menys amb l'expulsió de Dani Rubio, vermella clara, Robert Simón, que s'avançava al 23 amb una jugada de Murri, Juaco, que feia el 2-0 a les acaballes del descans, i Toni La Rosa, que sentenciava al 83 per donar 3 punts al Badalona, i tenen setmana de triple partit perquè juguen dimecres contra l'Escala i diumenge vinent contra el Lleida. I bon gol, de Toni La Rosa, ajustant-la al pal, un xut des de la frontal, bastant guapo aquest gol. I t'he de fer la pregunta, Aleix, Badalona o Manresa? Qui quedarà primer? Home, jo aquí potser escombro una mica cap a casa i he de dir el Badalona, és l'equip que més he vist aquesta temporada. És un equip que a vegades li costa, però es posa seriós, li costa que li facin gols, per tant, jo em decanto pel Badalona. Tu, Rubén, em portaves la contrària, no? Sí, perquè el Manresa em va agradar molt i és un equip que concedeix molt poc. Això sí que és cert. I té jugadors a la zona de davant que són molt creatius i... Tenen molt bon equip, tots dos són molt bons equips. Cuidado amb el Manresa perquè també hi ha un projecte darrere que es pot fer oficial en les pròximes setmanes o pocs mesos. S'haurà d'estar pendent també del Manresa. Ojito con el Manresa. Tal qual. Cornellà 2, l'Escala 0, victòria sòlida, victòria plàcida pels homes d'Ignasi Senabre, Guzmán al 8 i a les acaballes de la primera part, Leo Dos Reis, que sentenciava el partit, un Cornellà que torna a guanyar després de 2 partits. L'Hospitalet Manresa estava cridat a ser el partit de la jornada, va haver moltes ocasions, però el que no va haver va ser gols. Bones actuacions, sobretot d'Aliaga, el porter de l'Hospitalet, que va evitar que el marcador fos a major pel Manresa, perquè va ser qui va dominar, repartiment de punts i crec que també punt insuficient per tots dos equips. Montanyesa 3, Lleida 1, nova derrota dels de Jordi Cortés. S'avançava Cunha Júnior després d'un malentès entre el porter Satoca i la defensa lleidatana. Ho empatava Herbert a la mitja hora de joc, però després a la segona meitat, amb tan sols 2 minuts, Òscar Sierra, un jugador que va estar a la Unió Esportiva Lleida l'any 2001, un veterano de guerra, 2002, és el jugador més veterà del grup. 44 anys. Un escàndol. I honor en aquest futbol. Em trec el barret perquè s'ha de jugar amb 44 anys i tercera federació, hi ha molts pals i s'han d'aguantar. I Jordi Avilés, que va marcar un dels gols de la jornada des de mig del camp per sentenciar el partit 3-1, la Monta, que en vol més, i el Lleida, que no guanya des de fa 7 partits. Vols tornar a fer lo de l'Òscar Sierra i traiem un clip? Que a la Monta ens tenen carinyo o què? I hem de parlar, Aleix, d'Òscar Sierra, el jugador més veterà del grup 5è de tercera federació. 44 anys. Escàndol. Honor en aquests tipus de futbolistes que juguen ja per amor a l'arte, perquè amb 44 anys podria estar jubilat perfectament. Doncs a una persona que li agrada el futbol, que és un competidor, a mi m'agrada. Jo em trec el barret davant d'aquesta gent que juga per amor a la pilota. Totalment. Va guanyar la Fundació Esportiva Grama al camp del Peralada, fent vàlida aquesta seva condició que tenen com a visitants, que juguen millor lluny de Can Peixauet. Sí. Es van avançar al minut 4 amb un gol de Martí Alonso i al 75 mitjançant Adrià Padillo, que van sentenciar el maig.
I victòria importantíssima del Mollerussa, 1-2 al camp del Can Vidalet, Lucas Pariente i després Echevarria posaven el 0-2 i a les acaballes Finot, que feia l'1-2, però 3 punts que viatgen fins als del Pla d'Urgell i és la segona victòria consecutiva fora de casa. Efecte Manel Cazorla. Ha arribat i increïble el Mollerussa. Ha donat amb la tecla. Sant Cristóbal i Unió Esportiva Vilassar, que van empatar a 1 a Terrassa, es van avançar els de Vilassar amb un gol de Jan Moreno, bona definició, de jugador jove amb talent, i Carlos Olmo, el germà de Dani Olmo, que empatava al 51. 10 partits sense guanyar el Vilassar, que està en zona de descens, que no es compliquin la vida. Última victòria al gener. Sí, contra el Lleida. Sí, no volia dir, però bueno. Cerdanyola 1, Tona 1, repartiment de punts, es van avançar els visitants amb un gol de Marc Roquet i després ho empatava el lateral Joan Bausà. 5 partits sense perdre el Cerdanyola, bona dinàmica, i 4 partits sense perdre el Tona, així que un puntet per cadascú i tots contents. Teníem duel de necessitats a la zona baixa entre la Unió Esportiva Vic i l'Europa B i van ser els de Gràcia qui es van endur els 3 punts, es van avançar amb un golaç de Xavier López, delicatessen, Manel Martínez, que empatava al 31, i Marc Anglès al 77, gol que va deixar cau al Vic i els 3 punts que viatgen cap a Gràcia i que donen molt aire a l'Europa B i enfonsen i molt a la Unió Esportiva Vic. Repassem ràpidament la classificació. Líder el Manresa amb 53 punts, l'acompanya en segona posició el Badalona amb 52, però amb un partit menys, el Cornellà, que en té 49, el Vilanova i la Geltrú 42 i tanca les posicions de playoff l'Hospitalet amb 41. En descens doncs està el Vilassar de Mar amb 27, el Vic amb 24 i el Lleida amb 22. Vic i Lleida cada vegada amb menys opcions per a la salvació. També haurem d'estar una mica atents al descens compensat perquè tot apunta que baixarà l'Atlètic Lleida i esperem que l'Olot no faci el ruc. Victòria molt contundent del Barça contra l'Atlètic Club, 7-1, superioritat absoluta després d'arribar a les semifinals de Copa de la Reina, doncs el Barça que va fer de les seves. 4-0 al descans. I Salma, Pina, Martínez, Pina, Kika, doncs les habituals de sempre. L'anècdota és que va marcar l'Atlètic Club, no? Doncs bé per elles, però se'n van emportar 7. Empat a 1 entre Madrid i Espanyol. Anita avançava les madrilenyes i després Brown, que empatava el partit amb una gran assistència d'Ona Baradat. I contundent victòria del Badalona Women fora de casa contra el Sevilla. Es van avançar amb 2 gols d'Itzi Pinillos al 31 i al 39. Posava la pel cos Fatú pel Sevilla a les acaballes de la primera part, però a partir d'ahí exhibició de les jugadores de Marc Ballester, Chamorro, Paula Sánchez i Lorena Kulashi, que van donar els 3 punts cap al Badalona, que respira i després d'aquesta eliminació de Copa de la Reina doncs tenen treuen aquest orgull. I referma les bones sensacions, perquè la temporada està sent bona. Sí. Repassem ràpidament la classificació. El Barça, el líder destacat amb 66 punts, 103 gols a favor i només 6 en contra. El Badalona Women, que ocupa la 10ª posició amb 29 punts, i l'Espanyol, que està una per sota amb 25 punts. A primera federació femenina, el Barça B, com sempre, va guanyar 1-5. El Club Esportiu Europa, que va empatar a casa contra el Villarreal, partit difícil, però és un punt insuficient per les de Gràcia, i la EM, que va perdre al camp de l'Atlètic B per 2-1. El Barça B líder amb 50 punts, la EM fora del descens amb 24 i l'Europa són penúltimes amb 18 punts. Fa jo aquest i tu. Bueno, ho dic perquè és porter. Pues venga, dale. Segur, si l'havies preparat. No, dale. Comencem amb el radar del sense pròrrogues. Com ja és habitual, us deleitem amb 2 jugadors del futbol modest espanyol i portem a un tros de porter de l'Espanyol B, Llorenç Serret. Aquesta temporada s'està lluint, porta ni més ni menys que 13 porteries a 0, tan sols 20 anys, per tant, porter a tenir molt en compte pel futur Perico. Tota la vida al planter de l'Espanyol, Aleix, doncs arriba l'oportunitat d'estar amb el filial Perico i ell que l'està aprofitant. 13 porteries a 0. És que en aquesta categoria és molt complicat. I més un filial que aposten per un joc ràpid i dinàmic, doncs... O sigui, que li diguin al porter del Castellón B que juguen a fer gols però també n'encaixen, no. Llorenç Serret està guanyant un temporadón, tan sols té 20 anys i que de ben aviat estarà al primer equip. Segur, almenys convocat. Clar, convocat, alguna Copa del Rei, també té per davant Ángel Fortuño, però és que està deixant molt bones sensacions el bo de Llorenç Serret, que el seguirem de ben a prop. Esperem veure'l aviat a l'elit del nostre futbol. I l'altre jugador que us portem és Leo Dorreis, el davanter del Cornellà, 23 anys, una jove promesa,
va estar a les categories inferiors del Barça, si no m'equivoco, si ara no vaig errat, a les categories d'infantil. Sí, després va saltar al Cornellà, se'n va anar a fer una estada anglesa a Birmingham, després se'n va anar a Itàlia amb el Monza, però és un jugador que té molta arribada. Sí, molt físic, és un davanter mòbil que costa moure, a mi m'agrada. Defineix molt bé i en situacions de 1 contra 1 amb el porter o per encarar a les defenses rivals, tria molt bé sempre com posar el cos, per on sortir amb la pilota i que no li prenguin. Un davanter a tenir en compte, ni més ni menys que 8 gols aquesta temporada amb el Cornellà, i de ben segur que en continuarà fent perquè és un tros de jugador. I que qualitat no li falta. Som-hi amb els premis de la jornada, perquè l'MVP de la jornada, qui és, Rubén? Sergi Serrano, doblet contra l'Atlético Baleares, un os molt i molt dur, però si fas 2 gols, dones els 3 punts a un Sant Andreu, que és encara més líder i ho celebren al Palomar, doncs l'MVP de la jornada, pel bo d'en Sergi Serrano, que n'hem parlat poc aquesta temporada, però em sembla un escàndol de jugador i que sempre apareix en els moments... Quan és més necessari. Sí, totalment. El gol de la jornada, Aleix. És per Xavier López, el futbolista de l'Europa B, que va marcar un tros de gol. A mi aquests que són des de la frontal de l'àrea, aquestes volelles, aquesta curva, a mi m'encanten. Molt bon gol a la Unió Esportiva Vic, importantíssim, perquè era un partit on s'estaven jugant tots 2 equips. La vida, doncs, si és un gol important i fas aquest xirlo, doncs el premi que és per tu, Xavier. El millor desplaçament és per l'Europa a la nova Creu Alta, el desplaçament més massiu de la història escapulada, amb ni més ni menys que 800 aficionats van estar presents, el resultat no va acompanyar, però la temporada escapulats és molt i molt bona. Molt fàcil de triar aquesta jornada, el desplaçament, partit de la setmana i porra. Barça Atlètic, Unió Esportiva Sant Andreu, un Barça molt necessitat i una Unió Esportiva Sant Andreu que se'n vol anar de vacances el més aviat possible. T'animes amb un resultat, Rubén? I tant que m'animo, perquè sé que l'afició andreuenca estarà present. Sí, però tenen límit d'entrades. Sí, tenen límit d'entrades i les entrades estan cares, perquè crec que estan a 23 euros. No ens agrada, però estaran allí donant suport a l'equip. Jo, Aleix, mentre van deixant la porra pels comentaris, et dic que el Sant Andreu torna a guanyar 1-2. Anava a dir el mateix resultat, però com no sóc un copión, diré un 0-1. Victòria també del Sant Andreu. Crec que guanyarà la Bolesa. Molt de Nacho González, no? Molt de Nacho Bastant González, sòlida. Sí, a més és un camp estrany, difícil. Esperem que guanyi un equip català i sempre que guanyi abans que un filial. Sí. Anem amb la samarreta d'aquest capítol i aprofitant que hi ha parons de seleccions, doncs us portem una que és la de la República Txeca, que s'està jugant el passe a la fase final del Mundial, per tant, aquesta setmana que jugaran les Garrofes. Correcte. Una samarreta Puma que a mi m'agrada molt, és de l'Eurocopa, i Puma que va apostar molt per aquests dissenys, on veieu aquí un lleó, que significa, forma part de l'escut de la República Txeca. Jugadors molt mítics han vestit aquesta samarreta, Peter Cech, Rosicky, entre d'altres. No sé, a mi m'agrada molt, Rubén, sobretot aquest detall del lleó, em va enamorar. Està xula, els colors també m'agraden i no sé, República Txeca els hi tinc especial carinyo. Sempre són benvinguts, no? La Copa del Món. Sí, futbol físic, futbol ordenat, són blocs que intenten ser molt sòlids, a veure si classifiquen pel Mundial, que segur que ens deleiten amb alguna tangana o amb alguna baralla. Sempre arriben a uns quarts de final i alguna cosa passa. Una pròrroga contra Itàlia, coses rares, no? Primer hem de fer la feina i arribar a la Copa del Món. Doncs res, un altre capítol del Sense Pròrrogues, el 22è, que se'n diu ràpid. Així que ens estarem escoltant i veient les pròximes setmanes. A reveure. 23